Senyor vicepresident, creu el govern del senyor Bauzá que les dones han participat en la millora de la societat balear en tots els seus aspectes, artístic, científic, social, jurídic, empresarial i molts altres? Estoy seguro que hay muchas mujeres merecedoras de la medalla Ramón Llull como de la medalla de oro, como también hay más hombres que son merecedores. Lo que sucede es que a la hora de tomar en cuenta la decisión concreta para este año, y a diferencia de lo que hacían ustedes, este gobierno pide opinión a otras instituciones y a otras organizaciones. Y de todas esas propuestas, el gobierno decide, y decide teniendo en cuenta el año concreto de la distinción, no en función de las cuotas. Muchísimas gracias. Doncs, si és sí, com és possible que en 3 anys, zero reconeixement a dones per part del govern del senyor Bauzá? 15 entitats, 15 homes, 0 dones. Per molt que faci preguntes i per moltes consultes a entitat, 0 dones. Com és possible que vostè me digui que sí, que reconeix que les dones han participat en la millora d'aquest país i no li puguin donar un reconeixement públic, perquè un premi és un reconeixement públic? Vostè me xerra de quotes, jo no li estic xerrant de quotes, li estic xerrant de dones. Li estic xerrant, no hi ha cap dona per a aquest govern que en 3 anys sigui mereixedora d'això. Les quotes vostè les té molt presents en el territori. Durant aquests 3 anys la quota territorial ha estat present en els 3 premis, però en canvi el que és la quota d'homes i dones, ignorada. Les dones estan ignorades per aquest govern.